els ha ofert les imatges més refrescants dels Jocs Olímpics. Coca-Cola t'ofereix Afany Olímpic, el fet més humà d'aquesta jornada olímpica. Coca-Cola, compartint l'ideal olímpic. Aquesta és la lleidatana Carme Acedo en l'exercici de masses, la prova que tancava la competició de gimnàstica rítmica. El cèrcol i la pilota són els seus aparells preferits, però la lleidatana és una gimnasta completa, que avui ha obtingut l'èxit més important de la seva carrera en aconseguir la quarta posició final i, per tant, el diploma olímpic en gimnàstica rítmica. Però el que hauria d'haver estat una intensa alegria per la seva brillant actuació s'ha convertit en llàgrimes de desesperació per culpa d'aquesta errada en l'exercici de masses. Carme Acedo, que ja no podia aspirar al tercer lloc i que, tot i l'errada, ha conservat la quarta posició, no ha pogut evitar els plors. El seu afany per completar dignament la prova li ha fet perdre el món de vista. En aquell moment era incapaç de comprendre que acabava de recollir els fruits de mesos i mesos de treball i preparació, primer a Madrid i després a Alacant a les ordres de la búlgara Emilia Boneva. En lloc de celebrar el diploma olímpic, que premiava els seus esforços i el rigorosíssim règim de concentració dels últims mesos, Carme Acedo plorava desconsoladament pel seu error. Un error intranscendent que no ha variat en absolut la seva posició en la classificació final. Era una prova més de l'afany i la dedicació de tants esportistes que ho han donat tot per fer un digne paper en els Jocs Olímpics de Barcelona. Coca-Cola s'uneix a tots aquells que s'esforcen per superar-se a si mateixos. Coca-Cola, compartint l'ideal olímpic. Un placer tan simple y al tiempo tan genial. El momento Barcelona 1992, una nueva cita olímpica a la que acuden los mejores deportistas. Disfrútala con Coca-Cola, patrocinador mundial de los Juegos Olímpicos. es genial, sensación de vivir. Fins aquí ha arribat l'home. Campofrío li presenta dia a dia fins on pot arribar la feina ben feta. Campofrío, les marques del dia. Els nord-americans han aconseguit avui dos nous rècords del món. Dos equips nord-americans, primer el 4%, després el 4x400 han fet miques als anteriors rècords. Aquest és el moment del 4%. L'equip de Mike Marsh, Leroy Burrell, Dennis Mitchell i Carl Lewis desfan l'anterior rècord que tenien en el seu poder i deixen una nova marca de 37 minuts i 40 centèsimes. Poc després, també un equip americà, el de 4x400, Andrew Balmon, Quincy Watts, Michael Johnson i Steve Lewis han aconseguit una nova marca, que també era d'ells. 2 minuts, 55 segons i 74 centèsimes. Aquest ha estat el nou temps d'una cursa meteòrica, la que ha fet l'equip americà, que ha estat el segon rècord del món del dia. L'equip dels Estats Units. Aquest ha estat el resultat de molts anys d'esforç. Campofrío li ofereix aquest esforç cada dia com a homenatge a l'esperit de superació. Campofrío, millor dia a dia. Pernil cuit extra, Campofrío. Tu sí que en saps. Campofrío, productes olímpics. Coca-Cola t'ofereix el perfil dels campions. Coca-Cola fa costat a qui s'esforça, a qui celebra el triomf. Coca-Cola, compartint l'ideal olímpic. Fermín Cacho va néixer el 16 de febrer de 1969 a la localitat soriana de Greda. És recordista espanyol dels 1.500 metres amb un temps de 3:32:03 i dels 1.000 i 1.500 metres en pista coberta. Als 23 anys, Cacho ha arribat a l'elit de l'atletisme mundial en una prova considerada reina en l'atletisme. Avui l'atleta sorià ha recollit el relleu deixat en l'atletisme espanyol per José Manuel Abascal, bronze a Los Angeles, i José Luis González, argent al Mundial de Roma del 87. Cacho va arribar als Jocs de Barcelona amb la convicció d'aconseguir una de les 3 medalles. Ja a la fase classificatòria feta abans d'ahir, Cacho va demostrar el seu excel·lent estat de forma. Avui, a la prova dels 1.500, Cacho ha trencat tots els pronòstics que, si bé li asseguraven podi, no l'esglaó més alt.
Els temuts esprints dels atletes algerians no han estat problema per l'atleta sorià. Fermín Cacho ha passat aquesta tarda a la història, aconseguint la segona medalla d'or de l'atletisme espanyol. Coca-Cola t'ha ofert el perfil de qui s'esforça per arribar més lluny, per ser millor, per viure esportivament. Coca-Cola, compartint l'ideal olímpic. Coca-Cola t'ofereix el perfil dels campions. Coca-Cola fa costat a qui s'esforça, a qui celebra el triomf. Coca-Cola, compartint l'ideal olímpic. Al pavelló olímpic de Badalona és a punt de començar la cerimònia de proclamació dels guanyadors d'aquests Jocs del 1992. Medalla de bronze.